Hola, sóc la Raquel Arnaiz, sóc biòloga, il·lustradora i educadora. Aquest any em trobareu realitzant el taller del Barcelona Dibuixa al Jardí Botànic de Barcelona. El taller es dirà Una escorça plena de vida. En aquest taller dibuixarem a sobre d'imatges d'escorces. El quadre de l'abraçada ens pot recordar a un tronc, perquè és fort, és ferm, i per això ens hem volgut inspirar amb els troncs que hi ha al Jardí Botànic, amb les textures que tenen les escorces, els dibuixos que poden tenir i amb tot el que ens inspira. Si ens mirem de prop aquestes escorces, hi trobem que estan plenes de vida i viuen líquens de colors sorprenents, molses, amb textures molt delicades. També hi ha insectes o amagatalls. I a partir d'aquí us convidem a inspirar-nos amb tota aquesta vida per dibuixar sobre d'imatges d'escorces amb tot de colors per crear nous mons o cares o el que sorgeixi de la nostra imaginació. Els resultats seran creacions plenes de color i de vida. Us convidem a venir a dibuixar al bell mig del Jardí Botànic, on ens inspirarem per la vegetació d'arreu del món.